plans per a dissabte a la nit pot ser que en tinguen molts, però de segur que cap com el que van a veure. A Quart de Poblet organitzen activitats nocturnes fer surf com a alternativa a la discoteca. Potser no són les platges de Malibú, però motivació no en falta. Estos joves s'han vingut a aprendre les nocions bàsiques del surf, una alternativa diferent en les nits del dissabte. Es mucho más cómodo el realizarlo con un mar tranquilo, porque el alumno está totalmente concentrado con el monitor, en una playa que a lo mejor las condiciones están un poco picadas y el alumno se puede llegar a fatigar, a agobiar. És una forma d'oci creada per a tots aquells qui prefereixen passar les nits de festa en companyia dels amics, lluny del fum i el soroll de les discoteques. Que en un momento dado empieza a venir, conoce a otros jóvenes y ve que hay otras formas de divertirse, no simplemente las convencionales. Una activitat sana, divertida i, a més, gratuïta. Hem estat així practicant algunes cosetes de com passar les soles, encara que no hi hagi, i nada, i passant un ratet amb els amics. La taula i l'equipament ens la posa l'organització. Nosaltres, les ganes de passar una bona estona.